Terra, nosaltres som Cal Àfrica, una comunitat de gent bueno, que durant més de 13 anys han estat vivint en la precarietat. Llavors, si us acordeu, som un de la gent que dormíem a la plaça Catalunya i llavors allà doncs, ens han tret d'allà, ens han llançat a altres llocs, altres postos, i llavors vam acabar les casernes de Sant Andreu. I, bueno, i des de fa 13 anys no parem. No, el de que un país que no ens fa cas, nosaltres no veiem això. Veiem tot el contrari. Un país que ens permet de tenir fills i lligams sanguinals i tot això. El que ens enfrontem és una discriminació, tot el contrari, per part de l'oficial, o sigui, l'institucional, o sigui, els poders, els que diuen que són els que tallen el bacallà, vale? I que ens fan una discriminació amb la qual pues, és transcendent. No? I el transcendental pues, és, que ens afecta directament és això. No? Imagina't, què és el que tu més estimes en el món? Podria ser els teus fills, els teus pares, és igual això. I que et diguin que aquí a Catalunya no pots sortir d'aquí i anar a veure a la gent que més estimes. Si no, no, si ho fas, ho podries fer, però no tornaràs. És just això? No és just. Molt de la nostra gent, els seus pares han mort en aquest país. I ni tan sols van poder sortir del país, perquè no tenien els papers. Això és arcaic, eh? Una mica, sona una mica arcaic, això, no? I veiem tots els blancs que tenen tota la llibertat d'anar i sortir on volen. On volen, eh? Això, sense límit. I si es pensen que això és normal, és que ells mateixos estan malalts. És que abans d'aventurar-se a fer qualsevol pas, el que havien de qüestionar és que si jo, el que estic fent, tenen la capacitat els altres cap a vaig jo, cap a on vaig jo, si ho tenen. S'ha preguntat això? S'ha preguntat el seu benestar? D'on ve el seu benestar? S'ha preguntat això? No, és que ens han ensenyat a ser indiferents. Indiferents a tal punt que podem veure una persona morir i acceptar que, bueno, està morint i és igual, no podem fer res. Això és horrible. Les imatges de la gent que venien de les pasteres que es morien allà a la platja, amb un turisme que és indiferent, això amb imatge ho hem vist aquí en diaris. I això explica molt sobre la indiferència que nosaltres li apliquem a l'hora de considerar les coses. I no pot ser. Amb molts esforços. Ha costat molt perquè la gent arribés en el punt que estem. Si a alguna persona li expliquen el que ha significat la Inquisició, com a exemple, saps? Avui dia no t'explica això. I s'ha aconseguit pues, la erradicació de tot això a base de lluita. Una lluita social que s'ha basat en una consciència i que això no... I això no pot estar a l'oblit. Això no pot estar a l'oblit. Aquí el que hem representat fins i tot aquí és la nostra voluntat de contribuir en qualsevol moment amb el que requereix en aquest país. Si ho accepten. Si no ho accepten, no ho accepten. No ens volem dedicar a la delinqüència o fer coses malament. Volem conservar la dignitat, pues, mallant el treball que hem estat portant fins aquí, saps? Que és el reciclatge, recuperar coses que la gent pues,
la gent que ho tiren saben que valen, però no saben on portar-ho. I llavors, finalment, ho deixen al carrer. Llavors, hi ha molta gent que deixen les coses, les seves pertinències, amb una nota. O sigui, que és molt important que les persones que ho recullen ho llegeixen i que sabessin el sentit. La gent llença moltes coses perquè no els poden guardar. Per falta d'espai, per falta de... X motius, pues això val, això sí, es pot protegir, no? Però depèn de nosaltres donar-li un segon ús perquè això no s'aturi allà, per, diguem-ne, rendir respecte a la persona que tira les seves coses amb una notificació, no? Per ensenyar la importància. Aquí com us organitza? Bueno! Aquí tenim pues, una organització com qualsevol. Tenim un president, els seus consellers, tenim vocals i tot això. Sí, sí. Fem assemblea, el que decideix és l'assemblea. El que volem fer és l'assemblea qui decideix on anem i on deixem d'anar. Sí, i el president allà és el que fa és validar o deixar de validar el que decidim o el que deixem de decidir. I nosaltres que pues, més o menys sabem explicar el que hem decidit aquí, pues, estem endavant de vosaltres, els que porten la càmera, per explicar com és la nostra situació, així tal qual. Les 700 persones, 700, entre els que dormen i que treballen aquí. Saps? Però físicament aquí hi dorm 300 persones segur. Pot ser 50 més o tal, però els que dormen aquí arriben a ser aquest xifre. Però els que treballen i que no dormen aquí, doncs el doble. Mira, el nostre futur està dins de les mans d'aquest país. Nosaltres som el que aquest país ens dona. Si el que aquest país ens dona misèria, sempre serem miserables. Si aquest país ens dona bondat i que ens brinda realment el que realment ells havien dit abans, nosaltres ja aleshores estaríem allà on diuen ells. Saps? Per dir-te que aquí no som ningú per pintar ni això ni allò. Estem a les mans de Catalunya, ens hem entregat a Catalunya. Hem creuat el desert, hem creuat tot el perill que hi havia entre nosaltres i Catalunya. Ho hem superat. Per un que ve de Senegal, per exemple, tens només dues opcions. O per el mar o per el camí, la carretera. I tot allò està infectat de perill. Sortir de Senegal cap aquí, cap a Barcelona, són 1.500 quilòmetres dins del mar. És un risc per a unes persones que molts d'ells, com no són gent de costa, són agricultors, gent d'interiors, de muntanya i tal, doncs no saben nedar. Per això s'han quedat molta gent, la seva vida s'han quedat. Però encara que haguessis canviat el mar per el camí, et trobes al desert, et trobes a les fronteres, et trobes a gent que et persegueixen contra la teva vida perquè tu no accedeixis aquí. I aquesta gent et foten en el desert i després ells mateixos es disfressen amb gent que van en camell i et venen un litre d'aigua contra tot les teves pertinències. Estàs obligat a fer-ho, perquè si no et mors. I a més, ho tenen tan programats que venen armats, amb tios armats, per impedir-te que quan tu no tinguis diners no puguis tocar l'aigua amb la qual ells estan comerciant. Coses d'això, i d'aquests, no? I llavors la gent arriba aquí. No saben que si arriben aquí s'han de quedar amb totes aquestes traves administratives que et diuen que no, aquí, contracte.
per papers o no sé papers per contracte i tot això. Ells no ho saben allà. I fins i tot la gent hipoteca les pertinències de la seva pròpia família. Llavors, posen en perill la seva família per tal d'arribar aquí a Catalunya. Si moren en el camí, tota la seva família queda en la desgràcia. Llavors, els que han superat això per arribar fins aquí es troben amb això. Podria dir que sóc senegalès de la mateixa intensitat que t'estic dient que sóc de Guinea, de Mali, de Costa d'Ivori i de tot això. Perquè hi ha parents, això, sanguinar, que viuen en aquests països. Abans érem una nació. I la invasió francesa va fer que nosaltres ens divideixin en diversos països. Doncs el fet de que jo accepti que sóc senegalès, sí que ho accepto. Però això a nivell moral, perquè he nascut allà, he crescut allà, i he menjat el que han menjat i m'han criat. Però rebutjo totalment les barreres que han ficat dins de nosaltres perquè tinc la consciència. He tingut sort d'aprendre unes coses que no són fàcils de trobar i aquestes coses, i llavors aquestes coses m'han moldejat, no? I és això. Sí, sóc africà, negre, i he nascut a Gineixor. I això és el que puc dir, com a africà. No, és inexplicable que el continent més ric del món estigui condemnat a la misèria, que és Àfrica. Àfrica no ens falta de res, ho tenim de tot. Si exactament estem desgraciats, és justament per tenir tanta riquesa. I, si se'm permet, volia dir que la gent viatja per tots els motius. Ningú pot dir que jo viatjo pels diners, sí, és legítim, però la gent no només viatja per els diners o una millora en la seva situació i tal. Hi ha els estudiosos, també, que viatgen per conèixer, per aprendre, per poder explicar, per saber, per tenir l'explicació, el motiu del per què ells estan aquí en aquest món. Saps? I llavors això és perfectament legítim i considero que és així com hauria de ser i que no hauríem de permetre qualsevol política, qualsevol polític que digui el contrari i que tingui raó sobre això. Sí, jo he viatjat per curiositat, no he viatjat pels diners, no he viatjat per buscar benestar ni quedar-me en lloc. He viatjat per anar mirant i, bueno, si en tinc prou, torno allà amb el que jo conec i explico als meus fills, descendents, pues jo el que m'he trobat al llarg del meu camí. Això és per l'enriquiment de les persones, collons. I els polítics que volen aturar això, és que no tenen explicacions en aquest moment aquí. No han d'ocupar aquell lloc que estan ocupant. Un CIE és la total evidència de l'abús per part dels oficials a l'esquena de la població. Perquè si és un centre d'internament, no ho ha de custodiar guàrdies jurades com aquests, corps com a policia o antidisturbis o com aquest. El centre d'internament d'aquí de Barcelona ho custodia els Mossos d'Esquadra. I hauria de ser el contrari. Hauria de ser custodiat per agent de serveis socials, per comprendre la dimensió. Però estan detenint aquesta gent il·legalment. L'institució està practicant una il·legalitat a l'espatlla de la societat. I com aquesta societat és indiferent, surten amb la seva.
tota la societat espanyola, permetent que els CIEs segueixin. És perquè allà estan assumint el seu paper d'indiferent. I la seva indiferència és transcendental, perquè està decidint sobre la vida d'algú. I això ho saben i ho apliquen. És l'únic que jo tinc per recriminar pues, a l'estat espanyol i en general i en particular a la societat catalana. Que no pot ser això. No pot ser això. No us podeu aixecar només quan està en perill el vostre menjar. No. Hem de ser solidaris també. Solidaris amb altres que estan reflectint, projectant directament el que possiblement podria ser el nostre futur. Llavors, si no s'aixequen és perquè volen passar. Volen passar. I això no pot ser. I això és lamentable. Lamentable. I denigra aquest país. Denigra aquest país. El France Afrique és un projecte. És un projecte com altres projectes. El que passa és que aquest projecte és pervers. Perquè es tracta d'expoliar tota una nació, culturalment, econòmicament, socialment, dominar-la i a servir-la per sempre. Això és el que serveix, el que significa la França-Àfrica. Abans parlàvem de colonització i ara i no es pot amagar la colonització, s'havia de canviar de sistema. I el canvi de sistema és això, França-Àfrica, per canviar la terminologia colonització. I tots els presidents que no compleixen el que es diu allà, els voren. La prova és que Laurent Gbagbo encara ho tenim al CPI, que significa el Cour Penal Internacional. Qui ha avalat el Cour Penal Internacional perquè jutgis els caps d'estats africans? Qui? Qui? Qui és la comunitat internacional si no passa de França i alguns membres de la ONU que utilitzen els mecanismes de la ONU per dir que ells són internacionals? I ho vam veure aquí. I això ho fan en nom de la França-Àfrica. Nosaltres no volem res amb francesos. Volem una relació de pau, de respecte, dins de la dignitat. No volem ser esclaus o servidors de ningú. Això, si no ho entenen ara, demà estaran obligats a entendre-ho amb la pau o amb la guerra. Perquè no som un poble esclau. Ens han convertit en esclaus. Perquè tenien una força. I si és la força que prevaleix, si volen la pau del món, anirem a buscar la força. Sabem on buscar-ho. Ens podem tenir aliances que no els convé amb ells. Sabem utilitzar tots aquests fons. El que convé ara és fer transparentment i d'una manera molt benèvola les coses i permetir que aquest món sigui vivint dins de la globalitat amb harmonia, amb harmonia. I això és la seva responsabilitat. Si fan amb una altra cosa, la gent es rebel·larà. La prova ho tenim aquí. Els xinesos s'estan aixecant. Són capaços d'aturar els xinesos? Són capaços de dir que nosaltres... No, més coses. És que no cal parlar. Però el que han de fer, la seva pròpia responsabilitat, és establir ponts en pau. En pau. En pau, verídicament, en el sentit, i fer l'esforç de buscar la pau perquè tothom pugui viure pues, en harmonia. No? El que volia dir sobre la gent de Calàfrica és que hem vingut de lluny per construir ponts entre els llocs
d'on venim nosaltres i que ens ha costat molt per arribar aquí. Que Catalunya ens consideri no com a perill, sinó com a fills. Com a fills. I escoltar-nos cadascú perquè pues, poguéssim establir aquests ponts i obrir portes cap als pobles, pues, econòmicament parlant, socialment parlant, culturalment parlant, evidentment. Això.